tot l'estat. A l'època franquista no li va ser gens fàcil fer-se un nom entre els reporters gràfics, però quan va aconseguir exclusives com les fotografies inèdites del concert dels Beatles a Barcelona el 1965, o bé la gran tasca que va fer les riuades de Terrassa, es va convertir en tot un referent de la fotografia i el periodisme. El passat mes d'abril, Joana Viernés va rebre la Creu de Sant Jordi, un reconeixement per una dona amb una visió única. Us convidem a conèixer-la. Tot va començar perquè van venir uns excursionistes a casa que havien, gràcies al seu gos, havien descobert un avenc i que se'n va dir l'avenc del Lles, que se'n deu dir encara. I van venir a buscar el meu pare perquè si podia anar amb ells per fer la fotografia, perquè era una sala enorme, tremenda, plena d'estalagmites i estalactites. I era un espectacle doncs, com el de les coves del Drac a Palma de Mallorca, no? I el pare va dir, nois, ho sento molt, però jo tinc molta feina, demà tinc ciclisme, hockey, futbol, i no puc. Jo ho vaig sentir i ja quan se n'anaven els hi vaig dir, veniu-me a buscar a mi. A quina hora haig d'estar a punt? Diu, home, ens anem a les 5 del matí. Doncs a les 5 del matí. I llavors li vaig dir al pare, dic, pare, hi vaig jo, però si no, però si, tu saps el que és, hauràs de baixar penjada allà. Bueno, algú haig de fer, jo ho intentaré, si surt bé, bé. I efectivament, vaig baixar amb aquella cova, 400 metres o 500, jo què sé, una quantitat allò no s'acabava mai, i l'espectacle era meravellós, vaig fer les fotos, i el pare, quan ho va veure revelat i tot, doncs va dir, escolta, això no es pot quedar així. I ho va portar al Mundo Deportivo, que era on més treballava el pare, i ho van publicar. I va ser la primera vegada que vaig firmar fotos Juanita Viernés. Al cap de poc temps hi va haver la riada de Terrassa, on vam compartir entre el meu pare i jo, vam cobrir bastant espai del desastre. On jo després em vaig encarregar de... Bueno, meu pare em va dir, mentre jo segueixo fent coses, quan tinguis dos o tres rotllos, vés-te'n com sigui a Barcelona per revelar, perquè, esclar, no teníem aigua, ni llum, ni cotxes, no teníem de res. Em vaig seguir d'anar fent autostop fins a la... Autostop, no, caminant, fins al cruç de la carretera Martorell, i allà vaig parar una furgoneta, el senyor deia que ell no anava a Barcelona, i li explico el que passa, i diu, doncs jo la porto a Barcelona. Vaig anar revelant el laboratori de l'Antonio Campanyà, que era amic del meu pare. Quan va veure aquest material revelat, va dir, diu, escolta, això s'ha de fer conèixer, però ja. Va trucar a Televisió Espanyola, que en aquell moment el director era Federico Gallo, i li va dir, mira, aquí està la filla del Viernés, que ha fet aquestes fotos, que ha passat això, bla, bla, bla. I li va dir, doncs, que vingui cap aquí amb el material, i aquestes fotos van obrir el telediari d'aquest dia, anunciant aquest desastre que no ho sabia ningú, perquè ens vam quedar sitiats completament. No hi havia connexió, ni ràdios, ni telèfon, no hi havia res. Només s'ha de mirar a on miren les noies, no? Jo he sigut la primera dona reportera gràfica d'aquest país. No fotògrafa, perquè fotògrafes n'hi ha hagut moltes, però que s'hagin dedicat al periodisme gràfic, jo vaig ser la primera. En una època on el primer que feia un guàrdia civil, quan em veia entrar, per exemple, que el diari, que llavors vaig treballar al diari, m'enviaven a les Cortes, a mi em feien fora. I clar, si ensenyava el carnet del diari El Pueblo, la cosa canviava, però havien d'anar a veure el jefe i preguntar, mira, que hi ha allà una noia, perquè, esclar, tot era així. I sí em van servir totes aquestes acreditacions, perquè resulta que en un partit de futbol que era important, que era, em sembla que era un Barcelona espanyol, no me'n puc en recordar bé, el meu pare em va dir, mira, anirà molt bé que vinguis perquè jo me n'aniré una porteria i tu i l'altra. I així tindrem cobert els gols de les dues porteries. Ah, bueno, molt bé. Jo vaig anar allà amb la meva maleteta, amb les meves càmeres, a posar-me al costat, perquè llavors podia seure al costat de la porteria. I quan jo em vaig instal·lar, de repent, bueno, a tot això ja la gent quan em va començar a veure, pots imaginar, bueno, cridant i fora, i xiulets i de tot. Jo vaig dir que haig d'aguantar com una jabata, perquè si no em menjaran la moral aquesta gent. Total, que a tot això ja ve l'àrbit i em ve dir que no, que allà no hi puc estar, que allò no és per les dones, que allà només hi poden estar els homes.
I jo li vaig dir, doncs, miri, se'n tindran d'anar acostumant perquè n'hi haurà més d'una que em seguiran a mi, eh? Ah, no, no, però això què és i tal i no sé què. No, no, vostè se n'ha d'anar d'aquí. A tot això públic, eh? A tot això vés-hi afegint crits, xiulets, a fregar plats, no sé què, bueno, de tot. I li vaig dir, no, miri, jo trec el meu carnet de la Federació de Futbol, la Federació Espanyola de Futbol, i li ensenyo, bona acredita, Juanita Viernes, fotògrafa de premsa, tal i no sé què. Bueno, va cridar el jefe de camp, el jefe de camp va venir, el director de camp, o jefe, no sé com se'n diu ara, i bueno, jo li vaig explicar, dic, jo estic acreditada per estar aquí, jo no me'n puc anar, i no me'n vaig, a l'altre cantó hi ha el meu pare fent fotos també. Bueno, total, que al final es va retrasar el partit, però gràcies a tenir la credencial vaig poder seguir, i així quantitat de coses. La roda de premsa, si ha de durar mitja hora, tres quarts d'hora, ells es presten. Tot el que són fotos al voltant de la roda de premsa, no hi ha problema. Ara, a partir d'aquest moment, ells ja no volen saber res, ni reportatges especials, ni res de tot això. Aquí faig un parèntesis perquè el meu pare, dels molts consells que em va donar, em va dir sempre, de qualsevol reportatge que tu facis, hi ha d'haver la foto. La foto. Aquesta foto ho ha de dir tot. Bueno, jo això em va quedar gravat. I és clar, amb el tema dels Beatles vaig dir, la foto no la tinc, jo tinc el que té tothom. Que jo vaig dir, no, jo haig de fer alguna cosa. Vaig anar, tenia una amica a Ibèria, perquè ells van anar amb un avió d'Ibèria normal, el que passa és que van reservar mig avió, era per ells, no? I vaig demanar a veure si em podia tenir un bitllet per aquest vol, que estava complet, però bueno, me'l van aconseguir. I em vaig posar en el mateix avió. Me'n vaig als lavabos i a veure com m'ho munto per des del lavabo poder fer alguna foto, i així va ser. Total, que em va descobrir un dels guardaespatlles i, clar, em va venir a treure. Em va dir, no, què estàs fent aquí? Vinga, fora. Llavors ja també hi ha una foto que està amb el braç així apoyat perquè no pugui passar, que també vaig fer la foto. Bueno, jo aquí em vaig picar, no? Vaig dir, home, ja tinc la foto, ja la tinc, però haig d'anar més lluny, ja ho haig d'aconseguir. Total, que jo sabia que anava a l'Avinguda Pales, que havien reservat tota una planta de l'Avinguda Pales, a l'Avinguda Pales, doncs jo me n'hi vaig. Que amb tan bona fortuna, que no hi havia ningú al passillo, ni a l'ascensor ni a la porta de la suite. Vaig trucar, em va obrir el Ringo Starr, i quan me va veure em va dir, tu? You? Dic, sí, jo. Dic, només us vull fer una foto, per favor. Deixeu-me fer una foto, una, i me'n vaig. I mira ell cap dins, i poc de dins, i van dir, vinga, que passi, i vaig passar. Sobretot el Paul McCartney és el que més coses, i el Ringo Starr són els que estaven més comunicatius, i em preguntaven coses, i bueno, jo anava fent fotos. Fins que vam acabar parlant de guitarres, de flamenco, del pan tomàquet i pernil, de la botifarra mongetes, bueno, va ser una tarda absolutament deliciosa. I va ser una exclusiva mundial, esclar. Vaig prendre la decisió de deixar la feina, de deixar el reporterisme, primer perquè ja també era més gran, per un desamor. Jo em vaig desenamorar de la professió per un treball que vaig anar fent molta il·lusió d'un home que es havia curat de càncer a Pamplona. Jo vaig pensar, al conèixer la notícia d'aquest senyor de Pamplona, que ell es prestava a fer teràpies amb gent amb el mateix problema, però que no es desanimés, sinó sí, animar-los a lluitar i a seguir, perquè això tenia cura, com de fet el temps li ha donat la raó. Però anar a Pamplona, anar i tornar amb el dia, bueno, vaig fer el reportatge del senyor encantador, i quan vaig... li vaig dir al venedor, teníem un venedor a l'agència, li vaig dir, no, Víctor, jo este reportatge estoy tan ilusionada que tot això és que vivíem a Madrid, és clar, de l'època. Li vaig dir, aniré jo a portar a vendre aquest treball. I quan el vaig portar al director d'aquesta revista, s'ho va mirar i ho va tirar amb bastant mala sombra sobre la taula. I em va dir, Juana, olvídate, esto no vende. No vende. I de lo que vende es esto, tira d'una carpeta on hi havia la Lola Flores,
la Lolita i la germana de la Lola Flores vestides de Reis Mags, em va dir, esto vende, pero lo que tú me traes no vende para nada. Ho vaig agafar, amb llàgrimes als ulls, vaig arribar a casa i li vaig dir al meu marit, me'n vaig. Me'n vaig d'aquesta professió perquè jo veig que a mi això no se m'ocorrirà mai. Jo venia d'una escola de periodisme, no escola, un diari, que era el Diari del Pueblo, que ha sigut una escola de periodisme, on el director ens va ensenyar coses molt importants per fer els treballs de premsa ben fets i anar amb la, comprovar les notícies, buscar no les invencions que s'estan fent ara. Jo me n'haig d'anar d'aquesta professió perquè això a mi no se m'ocorrirà mai, per tant me'n vaig i vaig deixar-ho.